Jugues? Lloguem jocs de PS3, PS2 i Wii. Gran estoc en jocs nous i de segona mà, de totes les consoles i PC. Deu anys d'experiència ens avalen. To Bombay, a travelling circus came. They brought an intelligent elephant and Nelly was... Hola, benvinguts al programa d'assignatura pendent, aquesta quarta entrega d'aquest programa que pels que encara no ens heu vist és un programa infantil amb el que cada setmana, cada dimarts, tindrem a 6 alumnes de diferents escoles i posarem a prova els seus coneixements. Avui, però, comptem amb 6 alumnes de l'escola Mare del Diví Pastor d'Igualada. Com esteu tots? Bé? Bueno, us expliquem com funciona, és molt fàcil. Farem 3 preguntes de diversos blocs. Primer el bloc de matemàtiques, després el bloc de ciències, el bloc d'actualitat i el bloc de llengües. Llavors, és molt fàcil, els nens tindran 30 segons per respondre les 3 preguntes de cada bloc i en cas de que fallessin se'ls petarà un globus. Avui avui coneixerem els nens que tenim aquí de l'Escola Mare del Diví Pastor. Començarem per l'equip de color taronja, amb l'Àlex. Àlex, tinc aquí apuntat que fas futbol, que ets Igualada, però també t'agrada també tens una altra afició, a més del futbol. Quin és? Pot ser que siguin els escacs? No? Què és? Els estacs? El què? Els estacs, què és això? Explica'ns-ho. Uns imants que es tenen que col·leccionar. Ah, sí? I d'on els treus, aquests imants? Els vaig comprar a la llibreria. I de què són? Dragon Ball. De? Dragon Ball. De Dragon Ball. Encara t'agrada el Dragon Ball. Encara continua la saga. Bueno, al costat de l'Àlex tenim a la Carla Garrido, que també és d'Igualada, que també juga a estacs. Sou el grup dels estacs, vosaltres.
I què més fas? Fas un munt d'esports. Sí. Carla, tu, què fas? Faig futbol, bàsquet, natació i anglès. I anglès també fas. Bueno, anglès no és esports, però també... I t'agrada l'anglès? Sí. Vale. Quina és l'assignatura? Teniu alguna assignatura pendent vosaltres? Hi ha alguna assignatura que no us agrada, que no us dona bé, que no... Ara parla el Marçal. Quina és l'assignatura pendent? Que no t'agrada i que no hi ha manera? Que no m'agrada és... L'anglès... No sé. Perquè jo tinc entès que tu fas música, que toques la trompeta, Sí. que també col·lecciones estacs, perquè sou l'equip estac vosaltres, però no teniu cap assignatura que no us agradi, que no... No. Us agrada tot? Sí. Doncs mira, millor, així posarem a prova tot el que sabeu, vale? Vale. I passem a l'equip groc, on tenim el Jordi. El Jordi també... El Jordi no juga a estacs, però què col·lecciones? Petxines. Petxines. I què més fas? Què fas? Fas algun tipus d'esport? Sí. Què fas? Futbol. Futbol també? Què jugueu? A quin equip jugueu? A l'Igualada. A l'Igualada jugueu. Molt bé, molt bé. I la Marina, en canvi, en comptes de fer futbol, ella fa... Quin esport fas? Tenis. Tenis, com el Rafa Nadal, no? I Marina, tu també col·lecciones alguna cosa? Sí, petxines, També petxines? però les agafo de la platja. De quina... on sols anar? Quina platja? Ho saps? De totes. A totes les platges col·leccionem. De les Sí, bueno, aquest és caballes. l'equip estacs, aquí tenim l'equip petxines, perquè l'Albert també col·lecciona estacs, no? Sí. O sigui, és un boom, això. I tu també jugues a futbol, Sí. i tu ets a Vilanova del Camí. Sí. Molt bé. Doncs, bueno, ja tenim fetes les presentacions, ara passarem amb el primer bloc d'avui. Bé, doncs pareu bé les orelles perquè farem la primera pregunta del bloc de matemàtiques. Vale? És així, el Guillem té 14 anys i el Pol en té el doble. Quants anys té el Pol? 3, 2, 1, ja! Vale, equip taronja? 28. 28 anys, molt bé. Vale, doncs ara no patem cap globus perquè només patem quan es falla la pregunta, si no fem el rebot. I ara passem a la segona pregunta de matemàtiques. Vale? Vale. Una altra vegada, digues 3 números que sumats donin el resultat de 23. Ja es pot repetir el mateix número. Poseu més temps per pensar, teniu 30 segons. Vale? Equip groc. Quin és el número? 10, 3. 10, 10, 3. Molt bé, 23, perfecte, molt bé. Molt bé. Vale, doncs no patem cap globus perquè de moment ningú ha fallat, Es nota que us donen bé les matemàtiques. I ara passem a la tercera i última pregunta del bloc de matemàtiques. Vale? Pareu bé les orelles. Quant fan 8 per 4? 3, 2, 1, ja! Equip taronja. 32. 32, molt bé. Molt bé. Doncs ara que hem acabat el primer bloc de matemàtiques i no hem hagut de petar cap globus, ara deixarem que descansin una mica els nostres participants i anirem a veure el vídeo que vam anar a gravar a l'escola Mare de Diví Pastor d'Igualada.